els pagesos de Sa Pobla ja s'han empatat per exportar. Aquesta finca és una de les primeres on la maquinària ja s'ha posat en marxa i sembra en llavor de la varietat Marispir, la més primerenca de totes. Té un poc d'home, però està bé, és posant-hi. I hem començat a sembrar. Són fetges de començar a fer coses. L'any passat, en aquesta mateixa finca, varen poder començar a sembrar una setmana més prest. Les pluges de la setmana passada han endarrerit, per tant, una miqueta l'inici de la campanya, tot i que la patata que se sembra avui serà la primera que s'exportarà cap a l'estranger. Arribar al primer als mercats importadors és bàsic per vendre el producte, però precisament el fet de sembrar tan prest fa el cultiu més vulnerable al fred de l'hivern. És inevitable tenir gelades, lo important és que aquestes gelades no mos baixin de menys 2 graus, perquè fins a 2 graus negatius és perfectament controlable i evidentment ha de ploure i ha de fer fred perquè si no, no serà hivern, no recuperarem aqüífers, no farem tota una sèrie de coses. L'altre factor que pot condicionar la campanya és el Brexit i els canvis en el valor de la lliura. Que si tens voluntat de permanèixer a dins un mercat, has de fer front a les nous reptes que surten, no? Entonces, un poc, si idea és fer cuidats, fer valors afegits, discutir amb els més preus. Si m'han d'estrenyar el cinturó un poc ara per un tema de contravalor de canvi, doncs ho haurem de comptar. La campanya de sembra durarà fins al gener. A principis de març, la patata extra primerenca ja estarà a punt per collir.